Aquí a les Illes, alguns partits han volgut valorar la sentència que reconeix la immunitat a Junqueras. Tant el PP com Ciutadans lamenten la decisió del Tribunal Europeu. Vots va més enllà. Insisteix que s'han d'il·legalitzar els partits independentistes. I més per Mallorca, considera que és un toc d'atenció a la justícia espanyola. Aquí el que no hi pot haver és impunitat davant d'uns fets que han estat també jutjats i que les sentències diuen el que diuen. Des de Ciudadanos seguiremos impulsando las reformas que creemos en la legislación necesarias para que estos abusos no ocurran, pero por supuesto que respetamos esta sentencia. És un toc de tensió important de la justícia espanyola i, al cap i a la fi, el que els està dient està donant raó a aquells que defensaven que realment eren presos polítics i no polítics presos. Vamos a seguir en la defensa de la unidad nacional, del régimen constitucional, y esto está demostrando que urge la ilegalización de los partidos separatistas, como los que tenemos aquí en el Parlamento Balear.